Hola xics, hola xiques, vaig ensenyar-vos com fer la descomposició factorial d'un número. Primer cal recordar que els factors són els números que estan multiplicant-se i que donen un producte. Val? Aleshores escriurem els números com una multiplicació de factors, però aquests factors sols poden ser números primers, que són els números que sols es poden dividir entre 1 i entre ells mateixa. Per exemple, el 2 sols es pot dividir entre 1 o entre 2. El 5 sols es pot dividir entre 1 o entre 5. El 11 sols es pot dividir entre 1 i entre 11. Aquests números primers, a poc anireu aprenent-los de memòria. Si no, podeu utilitzar una taula i tindre-los escrits. Després també va molt bé conèixer els criteris de divisibilitat, i és que si un número acaba en una xifra parell, es pot dividir sempre entre 2. Si no és una xifra parell, comprovarem si la suma de les xifres és un múltiple de 3. Aleshores es podrà dividir entre 3. I si acaba en 0 o en 5, es pot dividir entre 5. Val? Comencem a practicar. Comencem per un número fàcil, com el 6. Fem una línia vertical i anem a dividir. Com és un número parell, es pot dividir entre 2. Ho escric. 6 entre 2 dona 3. 3 es pot dividir entre 3. Ho escric i dona 1. És molt important utilitzar sempre les mateixes paraules. I ara escric la descomposició factorial. 6 és igual a 2 per 3. Val? 2 és el número primer i 3 també. Anem a fer un altre. Anem a fer el 10. Escric el número, escric la línia vertical. 10 és un número parell, aleshores es pot dividir entre 2. 10 entre 2, 5. Entre 5, 1. I escric la descomposició. 10 és igual a 2 per 5. Anem a fer un altre. 18. Línia vertical. I comença. És un número parell, aleshores es pot dividir entre 2. 18 entre 2, 9. 9 és un múltiple de la taula del 3, aleshores es pot dividir entre 3. 9 entre 3, 3. Entre 3, 1. Com podeu veure, és molt mecànic i fàcil de fer. Ara escrivim la descomposició. 2 per 3 i per 3. I com ja coneguem les potències, podem escriure 2 per 3 al quadrat. Val? Fem un altre. El 62. Com és un número parell, es pot dividir entre 2. 62 entre 2 dona 31. Jo ho faig de cap, però vosaltres podeu apuntar-se la divisió per ahir. 31 és un número primer. Aleshores, entre 31. 31 entre 31 me dona 1. La descomposició factorial de 62 és 2 per 31. Anem a fer un altre, el número 81. Línia vertical, no acaba en xifra parella, aleshores no es pot dividir entre 2. Vaig a sumar les xifres, a veure si es pot dividir entre 3. 8 i 1, 9. 9 és múltiple de 3? Sí, es pot dividir entre 3. 81 entre 3 dona 27. Torne a sumar les xifres, perquè no és parell. 2 més 7, 9. 9 és un múltiple de 3. Torna a dividir entre 3. 27 entre 3, 9. Entre 3, 3. Entre 3, 1. Allargue la línia i escric la descomposició. 81 és igual a 3 per 3 per 3 per 3, que és 3 a la quarta. I ja hauria acabat. Fem l'últim. El número 58, per exemple. És un número parell, aleshores sé que es pot dividir entre 2. 58 entre 2 són 29. 29 jo ja sé que és un número primer, però si no vosaltres aniríeu provant. Entre 2 ja sabem que no, 9 i 2, 11, no és múltiple de 3, tampoc entre 3. Entre 5 no, perquè no acaba ni en 0 ni en 5. Entre 7 tampoc, perquè no està en la taula del 7, val?
fins que arribareu a que és un número primer que sols es pot dividir entre 29 i entre 1. Val? I ja ho tindríem. 58 és igual a 2 per 29. Espero que us hagi agradat el vídeo i que ho entengueu molt bé. Un beset, fins sempre!